La reducció del deute del Comú d'Escaldes-Engordany va planejar durant tot el debat, mentre per a la socialdemòcrata Cèlia Vendrell els comptes no estaven clars, per a la demòcrata Trini Marín la bona gestió era evident. L'estat de comptes de l'any 2003, el 31 de desembre del 2003, marca el quadre d'endeutament menys 31 milions d'euros. I el tancament de comptes del desembre de l'any 2010, el 31 de desembre de 2010, diu menys 37 milions d'euros. Es veu la parròquia, perquè és l'enveja de les Valls d'Andorra. Escaldes-Engordany és l'enveja. Jo n'estic orgullosa com a escaldenca. I hem sigut capaços d'invertir aquests 63 milions d'euros i hem sigut capaços de reduir el deute amb 2,6 milions. Marín va dir que gran part de les inversions estaven destinades a l'atenció social, serveis que totes dues volen reforçar. La part alta de la parròquia també va ser protagonista. Les dues candidatures es van apropiar del projecte del CIAM. Que aquest centre d'interpretació de l'aigua del Madriu venia amb la proposta nostra de fa 4 anys, i en la vostra, no? La seva proposta venia en un altre lloc de la parròquia. No. Projectes com el geriàtric del Parc de la Mola o el Falgueró van ser també tema de discussió entre les candidates. A mi el que em molesta és que en els programes electorals de Demòcrates per Andorra, almenys el d'Escaldes-Engordany, porti iniciatives privades com si fossin del Comú. Des del Comú han parlat amb aquests propietaris. Els ajudem a que es puguin decidir. I això és el que nosaltres continuarem fent. La gran absent del debat va ser la Vall del Madriu. Que farà el Comú, clar que no, perquè això és propietat privada. Justament, però no està marcat així en el